tarda a tothom. Doncs, si us sembla, començaríem amb benvinguts i benvingudes a la nova sessió del cicle Barcelona mai s'atura, reactivem l'economia. El seminari online d'avui, amb el títol Fem equip amb el sector esportiu de Barcelona, coneixerem les mesures municipals que s'han posat en marxa per a la salvaguarda i reactivació del sector esportiu. Abans de començar, però, us expliquem molt breument com hem estructurat aquesta sessió. Durant la primera part, d'uns 45 minuts aproximadament, intervindran David Escuder, regidor d'Esports de l'Ajuntament de Barcelona, i Susana Closa, gerent de l'Institut Barcelona Esports. La segona part del seminari és el torn de preguntes i respostes en el que hi podrà participar tothom. Al llarg de la sessió podeu anar adreçant les vostres preguntes al xat de la plataforma, ho veureu al marge inferior dret. Les anirem recollint, totes les preguntes, i les formularem després, un cop s'acabi aquest primer torn. I res, sense allargar-me més, dono el torn de la paraula a en David Escuder. Bé, moltes gràcies i sobretot gràcies a tots i totes que ens acompanyeu avui amb aquestes jornades. Realment vam tenir la mala sort, perquè és la mala sort de reunir-nos a distància, com avui durant la pandèmia. Si recordeu, durant el confinament, quan ens vam veure molts de vosaltres, dèiem la propera seguirem parlant i la propera a veure si pot ser presencialment. Realment no pot ser presencialment de moment, però tot arribarà. Parlant de reactivació econòmica, jo avui sobretot el que us vinc a dir és que coneixem la vostra situació. Després la gerenta us comentarà fins i tot l'enquesta que he tingut molts de vosaltres a bé contestar per saber la situació actual. Evidentment coneixíem la part econòmica i el que us volíem dir és que evidentment estem aquí per acompanyar-vos durant aquesta travessia que ens esperàvem que fos més breu i que finalment sembla que se'ns ha allargat. És la tercera pausa que se'ns obliga a fer. Esperem que sigui la darrera, però igual que la primera fase volíem ser optimistes i vam treballar, després en parlarem, com estar preparats per obrir les instal·lacions i els equipaments, doncs ara us dic que farem el mateix, treballarem per fer-ho possible. Realment, el primer tancament que ens semblava que seria impossible tornar-nos a una situació va fer que nosaltres des de l'IBE poséssim fil a l'agulla. Evidentment, si recordeu, perquè ho vam parlar també amb aquelles trobades, just un parell de setmanes abans havíem treballat plegats i plegades amb el que era un programa d'actuació en l'àmbit d'esports de l'Ajuntament, que era un programa molt innovador, que era un programa molt ambiciós també alhora. Tot això, evidentment, el que ens va fer és aturar el que havíem treballat, i el que vam fer és adaptar-nos a la nova situació i, per tant, a un nou mandat per part del sector esportiu, que era la salvaguarda de l'ecosistema, de l'esport a la ciutat. I dèiem ecosistema, i vam començar a parlar d'ecosistema i no de sector. Molts de vosaltres m'haureu sentit parlar, perquè vam pensar en gran i vam pensar, evidentment, en clubs i, per tant, en federacions. Vam passar, evidentment, amb l'esport escolar, evidentment, i totes les entitats lligades a l'esport escolar, però també vam pensar amb les empreses lligades a l'àmbit esportiu. També, evidentment, a tots tres la crisi us ha colpejat moltíssim, igual que a la nostra rica i envejada xarxa d'equipaments, d'instal·lacions i de centres esportius municipals, que es van posar de manifest que en els moments més complicats havíem sigut capaços de vertebrar tot el territori, amb les mancances, evidentment, d'equipaments i d'instal·lacions que són evidents i que som els primers que també teníem pensat de fer aquest mandat un punt d'inflexió per fer-ho possible. Aquella primera
confinament va donar lloc, doncs, evidentment, a una primera valoració del que era la primera onada, no?, del Covid. Vam intentar, sobretot, dins del que era el projecte i el programa i el mandat de la salvaguarda de l'ecosistema esportiu, doncs, garantir que tots els clubs i entitats i empreses i els centres esportius poguessin obrir, tot i les dificultats, amb la màxima normalitat possible, que tots tinguéssiu, la majoria tinguéssiu, doncs, satisfeta aquesta subvenció ordinària que ens donava oxigen a tots, però també alhora intentar, doncs, que la tornada, l'única preocupació precisament fos, doncs, assegurar que la competició, no?, es pogués donar. Clar, entre tot aquest treball ningú es pensava que se'ns assenyalés com se'ns va assenyalar com a sector el mes de juliol i es procedís, com recordareu, de nou a un tancament de moltes de les instal·lacions i equipaments esportius de la ciutat, amb les conseqüències, les greus conseqüències que això, evidentment, ens ha comportat a tots i totes, no? Per tant, aquell estudi, aquell càlcul va esdevenir necessari, però no va ser al 100%, no, era impossible recollir i pensar que mesos després tindríem una nova tancament i més enllà. Després de l'estiu doncs està com estem ara. Nosaltres vam treballar, com sabeu, amb cinc vies de feina, amb cinc objectius, 5 línies de treball. La sostenibilitat, evidentment, que és la xarxa d'instal·lacions esportives municipals, com us deia. El reforçament d'intentar que tothom, perquè alhora ajudava a tot l'àmbit, doncs totes les famílies poguessin accedir a la pràctica esportiva. Evidentment que els clubs i les entitats que sou el nostre tresor, evidentment la xarxa d'entitats esportives i més en els moments d'aquesta dificultat i sobretot també poso d'importància, no?, i de relleu quan estàvem confinats a casa, doncs és una xarxa que nosaltres havíem de treballar colze a colze amb la màxima complicitat perquè subsistís, perquè aguantés, perquè continués treballant després de la pandèmia i, evidentment, totes les empreses i, per tant, tot el que era la part més d'esdeveniments per una banda i per una altra tot el que va lligat a l'àmbit més estrictament econòmic d'empreses lligades al sector tant de les noves tecnologies lligades a l'esport com les empreses més tradicionals doncs continuessin existint, perquè la paraula finalment és garantir doncs, precisament la seva supervivència. Com sabeu, evidentment no és ens agradaria molt més, no? Però crec que hem aconseguit frenar aquest primer impacte que va ser el del mes de juliol. Ara en parlarem del que suposarà i com treballem també l'actual aturada. I entre les coses que vam fer, evidentment, doncs vam preveure i vam treballar tant al nivell de beques i, com sabeu, les beques esportives, com recollien aquesta nova realitat, no? Després us comentarà més al detall la gerenta, però no volíem que tornés a passar el que va passar previ pandèmia, que evidentment era impossible preveure el que vam viure. Per tant, vam intentar que es recollís dins del que són les clàusules d'aquest contracte que signem amb les famílies, doncs que podíem tenir una situació similar a la del mes de març i que això en cap cas anava en contra o impedia el seu cobrament. Això era una de les coses que teníem claríssimes abans de l'estiu, de poder treure-ho i començar, igual que el primer dels mensualitats, no? Que sabíem que el caix, que la liquidesa de molts dels clubs de la ciutat i moltes de les entitats doncs precisament era absolutament deficitària i, per tant, intentar ajudar en la mesura que podíem facilitant precisament aquest espai. I, per últim, dins d'aquest apartat, doncs, evidentment, una cosa que la veritat que ens omple d'orgull perquè crec que poques ciutats, per no dir cap, a Espanya, ja no dic ni a Catalunya, ha fet que es posa sobre la taula ja, perquè no és cap promesa, ho vam comentar abans,
però amb el temps que les administracions ja sabeu que són els tempos són els que són, hem posat sobre la taula de 3 milions d'euros en forma de subvenció extraordinària, amb conceptes diferents al de la subvenció ordinària, per tant, per fer possible precisament que tot l'entramat, tota la nostra xarxa d'entitats i clubs de la ciutat doncs, pogués aguantar aquest cop que tots sabem que és, evidentment, duríssim. En paral·lel, us comentava a nivell més d'empreses i d'empreses organitzadores, però també pels clubs i les entitats, perquè quan vam començar a treballar a la cursa de la Mercè, que va ser, jo crec, el primer gran esdeveniment i primer, crec, de les seves característiques del món, m'atreveria a dir, no només pensàvem en que poguéssim uns quants sortir i fer la primera cursa presencial al carrer, extremant, evidentment, les garanties, sinó també era un impuls al propi sistema, era una manera d'ensenyar, d'explicar a tothom que fer esport no només representa salut, sinó que fer esport era segur. I que els esportistes i les esportistes, tant els professionals però també els amateurs i els populars, quan se'ns diu que s'ha de complir amb les mesures que s'han de complir, ho feien. I jo crec que aquella imatge icònica que tindrem tots guardada a la memòria, d'aquella pole position, d'aquella parrilla de Fórmula 1, però vestida de corredors i corredores, que va donar la volta al món i va tornar a situar Barcelona com a capital, jo crec que de la innovació a l'hora de fer nous esdeveniments, ens va ajudar a explicar a tothom que hi havia una nova manera de fer les coses esportives a la ciutat, que era el model Barcelona, si m'apureu, però que aquest model el que venia a representar era tot el sector i a vosaltres també, és a dir, a tot el que feu a dia amb els nostres joves i les nostres joves a cada un dels barris del nostre territori. Per tant, anava molt més enllà. Ara estem fent, ja sabeu, la marató virtual, però acabem de fer l'europeu de triatló, de nou, ensenyant i explicant a la gent que l'esport no s'ha d'aturar, que l'esport no ha de tancar les persianes, que l'esport va més enllà, que l'esport és necessari, que podem tenir a disposició de tothom els estudis que ens demanin per fer veure que precisament aquelles persones que fan esport en els moments actuals resisteixen millor que d'altres, però és que a banda que no hi ha hagut cap brot dins dels nostres clubs, de les nostres entitats, dels nostres gimnasos públics i privats. Al revés, que són precisament els espais més segurs, molt més, i us reconec que amb això he intentat explicar a les administracions competents que el problema no era allà on fan esport els nostres joves de forma segura perquè esteu vosaltres, sinó precisament els àmbits que se'ns escapaven de la control, aquells espais, aquells esportius de lliure accés que vosaltres veieu en places, que veieu inclús a les platges, el que diem el top manta esportiu, de gent sense titulacions que agafen persones que possiblement formen part dels nostres gimnasos o públics o privats que formen part dels vostres clubs i que estaven fent sense pagar impostos, que estaven sense titulació moltes vegades dirigint activitat esportiva, era precisament l'únic punt perillós del nostre àmbit. Això també ho estem fent. Per tant, no em vull allargar més, després hi ha preguntes. És un sistema que a mi us he de dir que no m'agrada, però és l'únic possible a dia d'avui. Tinc moltes ganes de tot això, ja sabeu, els que em coneixeu prou, que a mi això de comunicar-me a través d'una càmera em costa moltíssim perquè no sóc capaç de veure els ulls dels que esteu allà. Sé els que esteu, però no us veig com m'agradaria veure-us, però sí que us vull, sobretot, dir que estem amb vosaltres, que vam intentar alçar la veu i la vam alçar al juliol per dir que l'esport és salut i l'esport no és l'àmbit a assenyalar, no és el sector a castigar, al revés, i ho estem tornant a fer i ho tornarem a fer. I també dir-vos que, evidentment, vam posar tots els recursos que teníem a disposició
de començar aquest any complicadíssim, sense saber que tornaríem a estar en la situació que estem, però estarem al costat vostre, reclamant a tothom i també aportant el que tinguem per fer precisament doncs, que l'esport a Barcelona sigui un motor i sigui un motor també de canvi. Jo crec, l'altre dia ho vaig comentar en una sessió, que possiblement som molt bona gent. Demà hi ha una manifestació convocada precisament per reclamar i reivindicar el paper de l'esport, no? El paper segur i sa i necessari de l'esport en aquesta societat. Allà estarem fent pinya, evidentment, només faltaria, però jo crec que trobo a faltar de vegades que som massa bona gent, no? Som molt bona gent. I com a sector, a dia d'avui jo crec que no hem aconseguit ser considerats moltes vegades per les pròpies diferències entre nosaltres, tant a nivell partidista, no? Com també a nivell d'àmbits de l'esport dins del propi ecosistema esportiu, no hem aconseguit fer el que altres sectors de la societat han fet, que és ser considerats un lobby i un lobby potent. Jo crec que de tot hem d'aprendre, jo crec que hem de sortir més reforçats que mai, més junts que mai, perquè sé que junts, i per tant el títol que volem posar per emmarcar de fem equip amb l'esport de Barcelona, fem equip amb tots i totes vosaltres per sortir-nos d'aquesta situació terrible més enfortits i més junts que mai. Per últim, molts ànims, molta sort i sobretot moltes gràcies pel que feu, pel que aguanteu a diari. Aquí ens teniu. Una abraçada. Fer esport és molt més que fer esport. Per ella és sentir el silenci i relaxar-se. A ell li agrada l'emoció de pujar la música al límit i aguantar una mica més. Per ella és el moment de ara, només jo. Ella és de les que gaudeixen sentint les onades. I ella, de les que necessiten aquesta estona de riure. Ell és de ment sana in corpore sano. I ell, per ell, és l'excusa perfecta per no tocar de peus a terra. I tots ells són els que els hi encomanen les seves forces. És el moment de retrobar-te amb tot allò que et fa sentir fer esport. La teva instal·lació esportiva municipal t'espera per oferir-te el teu espai amb totes les garanties. Perquè tu només hagis de pensar a gaudir de l'esport i de tot el que et fa sentir. T'esperem a la teva instal·lació esportiva municipal, perquè fer esport és molt més que fer esport. Bé, després primer de la presentació del regidor, però després acompanyat d'aquest audiovisual, ja ens ve a tots moltes ganes de fer pràctica esportiva, que és la nostra finalitat, en el fons. Jo el que explicaré, més que potser presentaré més, la materialització d'aquestes accions que van totes entrellaçades, perquè el nostre gran pilar, i és un d'ells, és el suport a les entitats i clubs. Hem portat a terme durant no només el procés de la pandèmia, sinó un reforç a una oficina d'atenció i assessorament, que ha estat i que us ha acompanyat durant tot aquest temps, no només per aquells dubtes que ja sorgien i que formaven, sinó cada cop més sobre les noves incorporacions i els grans reptes que tindrem d'aquí al futur. Reptes com són la digitalització que avui precisament també ho comentarem perquè tots ho esteu patint dia a dia, no només amb la relació amb l'administració, sinó la relació amb tot el que ens acompanya. A vegades hem dit que la digitalització és un tema que deixem pendent, no? Perquè són d'aquelles qüestions de no tenim temps, però si bé hauria de ser ja el gran pas cap a afrontar aquest nou repte. No només per part de les entitats, sinó tots els equipaments esportius s'han posat al dia davant d'aquesta oportunitat que segurament crearà valor i per tant hem d'estar molt atents a com som capaços d'anar-ho afrontant i segur que entre tots ens anem acompanyant. Seguidament a una oficina que ens conduirà durant tot aquest temps i que ja ho està fent, tenim 3 accions clares. Una, que com ha comentat el regidor, hem tingut tots un aprenentatge de què és una pandèmia,
i com ens anava succeint coses de les quals no estàvem acostumats o no teníem previst. És evident, ens ha sobtat a tots. I davant d'aquesta sobtada circumstància, és veritat que la nova convocatòria de subvenció d'ajuts a famílies ja té incorporat, i això és important, aquesta nova situació que parlàvem de possiblement tindran una aturada de 15 dies, possiblement tindrem una aturada, no pensàvem aquesta aturada actual, però sí que és veritat que ho teníem previst. Què ens passarà? Que també ho hem de tindre tots en ment. Si aquesta s'allarga o tingués un temps d'allargament, hauríem de tots començar a pensar de quina manera oferim aquest servei i oferim aquesta activitat als nostres petits infants que fan pràctica esportiva. A més d'aquesta acció, que ja sabeu que dintre de 15 dies segurament ja tindrem i disposarem de les resolucions pertinents, també cal remarcar aquí i davant de tots aquell gran esforç que heu fet perquè s'ha fet tot per via digital. I per tant, això ens ha dificultat a tots plegats, a vosaltres com a entitats i al ciutadà en si, a comunicar-se i a poder complimentar i fer les peticions oportunes. Un cop més, gràcies, ens hem adaptat a la força d'aquella APP pendent. Seguidament vam traslladar a totes les entitats la tarifa zero. La tarifa zero va ser una opció de les quals també, davant d'aquesta situació que teníem tots plegats com a entitats i clubs, de les quals estàvem patint, que sabíem perfectament que no teníeu una liquiditat, que hi havíeu patit tota una sèrie d'esforços i que teníeu pendent com iniciar aquesta nova temporada i aquest curs, ens vam adonar que una de les mides que podríem donar amb més agilitat era precisament la tarifa zero. Tarifa zero que anava acompanyada dirigit a instal·lacions esportives municipals on nosaltres teníem incidència i aquesta incidència amb més de 200 clubs i entitats que s'acullen i fan la seva activitat en aquestes instal·lacions. Aquesta mesura ha tingut un impacte que podia escollir cada entitat en funció de com amb ell li anés millor o com comencés la temporada o al mes de setembre o al mes d'octubre i que per tant li demanava directament a la seva gestor que aquest ens ho tramités a nosaltres. Això que no deixa de ser un petit pulmó d'oxigen es veu reforçat en aquests moments amb la nova convocatòria extraordinària. Aquella convocatòria, fruit de tot aquell recull que, com ha dit el regidor, vam tindre, vam connectar amb vosaltres, vam estar parlant i que estàveu patint. Patint per què? Doncs perquè davant de la incertesa heu tingut que assumir altres protocols, heu tingut que renovar les noves organitzacions, hem tingut mesures de controls d'aforaments i de reducció d'aforaments. I tot això que incideix directament en la nostra activitat i fins i tot amb aquest voluntarisme que també a tots plegats ens acompanya, amb una convocatòria extraordinària que va dirigida perquè està en actiu en aquests moments i que crec que és el més important que d'amplificar per tal que tingueu capacitat per presentar-la, és una base de convocatòria extraordinària de 3 milions d'euros dotada i que va dirigida a les entitats sense ànim de lucre que fomentin l'activitat física i l'esport de forma directa i continuada, amb seu social a la ciutat de Barcelona. Aquesta no només té la liquiditat o l'objectiu de donar-vos la liquiditat, sinó també de recompensar aquell esforç que tots manifestàveu, de despeses que teníeu, de disminució de practicants, d'aquell sobreesforç que feia que fos més viable o no la vostra entitat. És evident que aquesta liquiditat preteníem entendre-la amb 3 barems que enteníem perfectament que eren els pilars de les vostres organitzacions. Una, que és el lloguer d'instal·lacions o el cost de les instal·lacions. Per aquells que ja tenien les instal·lacions municipals i s'acollien a la tarifa zero, és evident que no quedaven recollits, però tenim moltes entitats que no podem acollir a les nostres instal·lacions i que, per tant, com a tal, també tenien la possibilitat de veure's coberts amb una aportació o subvenció. La segona és aquell gruix, aquella activitat que feu vosaltres i que l'única manera amb la que tenim per veure i per saber el què de la vostra dimensió és el número d'inscripcions d'esportistes que teniu, d'aquelles fitxes, ja siguin federades o per via del Consell d'Esport Escolar. I per últim, com no, aquella economia que generem de contractació de personal. I per tant la contractació del personal que tots es van veure o s'han vist afectats per situacions d'ERTO o d'acomiadament.
Per tant, les beneficiàries són totes les entitats. Sí que és veritat que, a diferència d'altres convocatòries, les federacions no poden acollir-se excepcionalment, sí, a la federació d'esports amb persones amb diversitat funcional, que sí que poden beneficiar-se. S'ha buscat una manera fàcil per vosaltres, que no fos farragosa en quant a la documentació i en quant a la tramitació, i que, per tant, el que sí va aprovar-se el dia 2, el període és del 3 al 16, estem en aquest màxim període i teniu que senzillament documentar qualsevol dels 3 barems que us estem indicant. Si un barem, que és, per exemple, la tarifa 0, ja la teníeu per via de les instal·lacions municipals, és evident que us podeu acollir al segon punt o al tercer punt. Que no us podeu acollir al segon punt, us acolliu al tercer i al primer. És una opció que cadascuna de les entitats ha de tramitar en funció de la seva capacitat i de la seva disposició. I per últim, tornar a dir, és digital, com sempre, intentarem sempre fer els esforços màxims perquè això sigui fàcil, però és la relació que tenim en aquests moments amb l'administració i ha de ser així. La nostra fórmula de càlcul és evident que també està establerta de diferents maneres. I per què? Doncs perquè el pes de l'activitat, d'aquesta activitat continuada, que és aquest esforç que fem continuadament durant tot el curs escolar o durant tota la temporada, es pugui veure reflectit. I és per això també que li hem donat diferents valors a cadascun dels barems. Pel lloguers tenim un 20%, pel personal un 30% i per les inscripcions un 50%. Crec que no haig de dir res més perquè, en tot cas, tenim una oficina que us està formant, que us està dirigint, que segurament avui us ha arribat fins i tot aquelles preguntes que poden sorgir de quan veus una farragosa convocatòria, però que, com podreu observar, és de 3 elements molt fàcils i que es poden només acreditar, que s'acrediten d'acord a les dades que teníeu de l'any 2000, o sigui, la temporada 2019-2020. Això també facilita molt la informació perquè ja justificarem el que tenim en aquests moments en funció de la subvenció atorgada. Sí que tenim un topall, que és un topall de 25.000 euros per entitat. Seguidament, jo crec que el més important i davant de tot el que ens ha succeït és agrair-vos, com no, aquesta participació, aquesta activitat, no perdre aquest esperit per continuar i d'alguna manera seguir fent activitat física continuada. I som coneixedors precisament perquè quan va iniciar-se el curs teníem molts dubtes que ens venien de certes incerteses, que ens mancaven molta informació, que era un moment diferent però que no sabíem com ens teníem que adaptar tots plegats, i això ja ens va fer intuir que tindríem algun tipus de davallada amb la pràctica esportiva. Davallada que ens preocupa perquè no deixa de ser, com hem dit, un valor no només saludable, sinó físic i de formació, sobretot pels infants i pels menors de 18 anys. Per tant, què dir d'una enquesta que avui tenim molt recent els resultats que també segurament tindrem que explorar i que només volia posar-ho de manifest, i són resultats que van d'una enquesta realitzada del 6 al 27 d'octubre d'aquest any, adreçada a totes les entitats, que la resposta, com no, després de tots aquests desgavells que tenim i que a vegades fins i tot sobrecarregats, ens heu contestat una contesta d'agrair perquè això ens dona no només informació, sinó que ens manté amb aquest fil continu de contacte amb vosaltres del què passa i de com poder actuar, i més de 400 entitats han donat resposta. I així, a grans trets, dius que el grau d'afectació tots considereu que és important, que més de la meitat ha perdut o té menys equips, és a dir, té menys participació i menys equips. És veritat que aquesta participació flueix molt i, per tant, a cada sector, els esports de més risc, segurament amb més contacte, han tingut més afectació. Però aquest no és. El compromís està clar i el vincle de tots en relació a les entitats, el paper que fan de pertinença de territori és extremadament important, i s'ha vist que hi ha molts, i davant de tota aquesta situació, que no han perdut ni molt menys l'interès per fer pràctica esportiva. Es fan,
També s'ha incidit i sobretot s'ha detectat dos aspectes dels quals creiem que també tindrem que actuar. Un és les recances de les famílies, és a dir, sortíem d'una pandèmia, sortíem d'un tancament del mes de juliol, començava un inici escolar amb molt dubtós sobre de quina manera, com quines garanties es tenien que fer, i aquesta recança sí que és veritat que ha influït sobretot amb els més menors d'edat. Però, per l'altre costat, aquests menors d'edat sí que s'ha anat veient progressivament que va disminuint aquesta curva de recança. Una recança que jo crec que tenim que treballar, que tenim que ser capaços de comunicar-ho d'alguna manera i que, per tant, estarem treballant sobre aquesta possibilitat, com comunicar a la comunitat educativa, però sobretot als pares i a les famílies, que l'activitat és segura i que és important realitzar-la. També és veritat que altre dels aspectes és aquesta dificultat dels espais. Espais que, si recordem, sobretot incideixen per la baixada de ratis, i això és veritat que es va disminuir els ratis d'utilització dels espais esportius. Aquesta és una incidència i és una mesura de control del Covid, que per tant possiblement haurem de conviure amb ella i ens haurem d'imaginar d'altres maneres d'ocupar alguns altres espais, però també d'espais com són els escolars, fruit també de la famosa, que si la bombolla, que si no la bombolla, que si les activitats extraescolars. Què dir amb tot això? Només dir que som un equip i, com s'ha comentat, aquest equip l'hem de fer entre tots. I, per tant, aquesta informació, que si bé no deixa de ser una enquesta, el que ens dona és molta informació per tal d'intentar capitular o, com a mínim, orientar totes les nostres forces per veure si som capaços de sortir-nos, inventar-nos i, com no, fer activitat física. Jo deixaria de tot això tancar aquí i donar punt a totes aquelles preguntes que poguessin sorgir. Gràcies. Gràcies, Susana. Doncs, si us sembla, a veure, primera pregunta. Què està fent l'Ajuntament de Barcelona per aconseguir que es tornin a obrir les instal·lacions esportives? Tot el que podem i més. Realment, ara mateix és principal de les preocupacions, perquè sense instal·lació, per molt que se'ns permeti fer pràctica esportiva, no tindríem l'escenari. Per tant, des del primer dia, una mica el que us comentava abans, d'intentar fer veure a l'autoritat competent, que evidentment no som nosaltres, de que el problema no són les instal·lacions. Precisament el problema són aquells espais que s'escapen del control. Per tant, calistènies, per tant, places, parcs i certs espais on hi ha acumulació de gent sense cap tipus de control ni de garanties, ni per tant que nosaltres puguem incidir és el problema. Les instal·lacions ja al mes de març ho vam dir, al juliol encara més, amb més força, vam dir que s'havia fet tota la feina que podíem acreditar i, per tant, ens vam convertir, penseu una cosa, al mes de juliol, abans de que s'aixequés la restricció a les instal·lacions, l'IBE es va reconvertir tots els problemes que teníem en una espècie de cadena de muntatge. Alguns de vosaltres, si éreu gestors d'instal·lació, ho sabeu, de camps de futbol, de bàsquet, de gimnasos públic, privat, parlo, de qualsevol instal·lació de la ciutat. Ens vam fer una mica portaveus i, per tant, anàvem fent tots els expedients necessaris per presentar en el Procicat per sol·licitar l'obertura, perquè sabíem, perquè coneixíem de que tothom havia fet els deures. I, per tant, quan nosaltres posàvem la cara i ens fèiem càrrec de que es podia fer esport, era perquè sabíem de la feina feta. I en aquest moment el mateix. Estem intentant explicar a tothom de que la mirada no s'ha de posar en les instal·lacions, s'ha de posar en una altra banda. Que, evidentment, ens hem d'adaptar a nous aforaments, ens adaptarem. Que ens hem d'adaptar, si voleu, a unes altres garanties, ens adaptarem. Que ens hem d'adaptar fins i tot a uns nous horaris, ens adaptarem, però que ens obrin. Per tant, estem fent tot el que dins del que és les nostres possibilitats podem elevant totes aquestes propostes que ho sapigueu,
perquè tot això ho estem elevant cada vegada doncs, a l'administració que és la competent o l'òrgan de l'administració competent. Gràcies, regidor. Abans de continuar, però, informar que ens estan arribant moltes preguntes, aleshores, tot i que intentarem respondre a les màximes possibles, no sé si donarà temps a respondre-les totes. Si us sembla, compartirem una adreça de correu electrònic per a aquelles que no es puguin arribar a respondre, si és que és el cas, pugueu adreçar-vos aquí. Mentrestant, intentem avançar, seguim amb la segona pregunta. Fins a quin punt és possible poder tornar a gaudir d'ajudes similars a les adoptades ara, en relació al lloguer d'espais, a subvencions extraordinàries, si la situació no millora demà? Mira, abans de contestar això, hi ha és que no acabo d'entendre, hi ha una paraula que em diu per què es proposen curses de ruta que al final s'ajornen l'any vinent i per què moltes carreres de ruta no tornen els diners si canvien de data i no ens convé. No, això no és veritat. No fem ni hem proposat cap cursa per posposar, això no és veritat. I en segon lloc, la marató, una de les opcions era precisament retornar els diners del dorsal, cosa que no fan la gran majoria de ciutats organitzadores de marató. Us ho dic perquè, evidentment, és la realitat. També us vull dir que això suposa un greuge econòmic molt important per l'Ajuntament i per al propi organitzador. Vull dir que de vegades quan fem alguna d'aquestes crítiques o sol·licituds que sapiguem que darrere també hi ha entitats que són organitzadores i que per tant això els hi provoca un problema afegit, però tot i així ho hem volgut fer. Ens deia fins a quin punt és possible tornar a gaudir, d'ajudes. Sí, la situació no millora, oi? Que m'estan xivant? Sí, correcte. Doncs escolteu, és el que estem treballant, vull dir que teníem clar, perquè teníem claríssim, evidentment, de que el sector arribava molt just a l'inici de temporada. La gerenta us explicava l'enquesta, que ens preocupa àmbits també com el de l'esport escolar, perquè realment les extraescolars estan patint moltíssim, i en fem càrrec, i per tant teníem claríssim que nosaltres havíem de posar l'accent en començar la temporada. Per tant, per això vam intentar a correcuita la subvenció ordinària i per això també ara estem iniciant el procés perquè pugueu sol·licitar ja una ajuda extraordinària de 3 milions. Què passarà després quan obrin les instal·lacions, quan obrin els equipaments, quan se'ns permeti fer un altre cop les activitats extraescolars? Doncs, de nou, posar fil a l'agulla, reclamar també, evidentment, perquè l'Ajuntament sol, vull que entengueu tothom, perquè vull que ho entengui tothom, l'Ajuntament sol no pot afrontar una crisi d'aquestes dimensions. És impossible. Sí, és impossible. Estem demanant a la desesperada que més enllà de tot el que estem intentant fer nosaltres, que evidentment seria necessari molt més, si sumin la resta d'administracions, totes, perquè donin també un cop de mà i perquè se'ns consideri, igual que es considera altres sectors, un àmbit essencial i un sector essencial del dia a dia dels nostres veïns i veïnes i de la nostra ciutat. Per tant, seguir lluitant, seguir treballant i intentar veure quin és, després de tot això, d'aquesta tercera, per entendre'ns, crisi en el que estem immersos, les necessitats de l'àmbit esportiu, de tot el que és l'ecosistema esportiu. Aquí, per cert, contesto perquè també ves un senyor que es diu Xavier Gol, que diu que els gestors d'instal·lacions municipals ens hem vist molt pressionats econòmicament per la COP19, però no hem vist cap acció de l'Ajuntament per cobrir el dèficit causat més... Doncs, escolteu, jo crec que, bueno, ja en privat ens envieu-la perquè això no és cert tampoc. Vull dir que des de l'Institut Barcelona Esports, tots els que són els gestors d'instal·lacions, de centres esportius municipals, s'ha de treballar centre a centre i a nivell de districte, que algunes de les instal·lacions són competència de districte i per tant no de l'Institut Barcelona Esports, teníem entès que també cada un dels 10 districtes de la ciutat havia anat treballant amb cada un de les instal·lacions esportives municipals. Per tant, si no és així, si hi ha algun cas concret que no ha acabat de ser així, si us plau també amb el mail, ens envieu el mail perquè podrem parlar més coneixement de causa. D'acord. Pròxima pregunta.
El David, ens demanen si creieu que serà possible tornar a fer activitat esportiva extraescolar aquest dissabte 14 de novembre. Acabo de parlar, a l'enquesta precisament se'ns diu que les extraescolars possiblement és l'àmbit que està més fotut de tots, i ja és dir, no? També, i les causes i els motius que són molt diferents i realment de vegades són els propis pares i mares, de vegades és el centre, o de vegades com ara que ens ho han tornat a prohibir. Nosaltres ens entrem de vegades pel Twitter o pels comunicats, les mesures adoptades per part de la Generalitat. Per tant, no tinc la resposta a dia d'avui. Sé que demà torna a haver una reunió, dijous s'acaba, els 15 dies, si no faig malament els càlculs, i per tant veurem si es prorroguen o no es prorroguen. De moment el que sabem és que es prorroga el toc de queda, això sí que ho sabem, la resta de mesures no ho sabem. Nosaltres com a Ajuntament hem tornat i tornarem a defensar evidentment el sector, les instal·lacions, com us deia, i les activitats. Penseu que nosaltres tenim a més també un avantatge, perquè em va tocar fer també durant el confinament de regidor d'infància i joventut i per tant responsable de tots els casals d'estiu. Molts de vosaltres vau ser protagonistes d'aquests casals d'estiu. Aprofito perquè us vull donar les gràcies i donar l'enhorabona, perquè realment els casals d'estius que molta gent tenia por van acabar sent un autèntic èxit amb un punt molt baix de brots, de casos de Covid. Vam fer juliol i agost possible que molts nanos i nenes d'aquesta ciutat i joves i no tan joves d'aquesta ciutat el mes d'agost pogués fer esport. I això ho poso en valor ara també de dir, escolteu, les mateixes entitats que molts d'elles feien esport i ajudaven, per tant, a moltes famílies a tirar, a que fos un estiu el més similar a la normalitat possible, els índexs de contagi han sigut mínims i de satisfacció màxims. Per tant, us vull donar les gràcies i també felicitar per tot això. No tinc la resposta, no la conec a dia d'avui. T'estaria enganyant. Gràcies, regidor. Próxima pregunta. ¿Cómo se está gestionando la subvención de tarifa cero para la ayuda en el pago del alquiler de las instalaciones municipales? Comenta que ninguna de las empresas concesionarias ha dicho nada al respecto y no nos han descontado nada. Es una persona que tiene 7 empresas que gestionan estas instalaciones. Doncs, Susana, no sé si tens tu més el detall de xifres. No, bé, en aquests moments no, és igual. Jo crec que si ja és una petició molt concreta perquè hi hagi, per qualsevol motiu, és més fàcil que ens ho comuniqui a nosaltres, donat que nosaltres vam enviar la carta a totes les entitats que eren usuàries de les nostres instal·lacions municipals per donar-los la informació i al mateix temps també els propis gestors per tal que ho tramitessin. Si no és així, si es veu qualsevol error, doncs és tan fàcil com que ens ho facin arribar a nosaltres. De vegades pot haver algun error, per tant, penseu que estem intentant treballar molt ràpid amb cert punt d'improvisació perquè és l'única manera de poder arribar quan abans a posar les ajudes sobre la taula, dins del que l'administració és molt lenta i pot ser que hi hagi algun petit error en alguna de les sol·licituds. Per tant, cap problema, Una altra pregunta. Quan està previst fer el pagament d'aquesta subvenció extraordinària? Mira, el pagament, més que el pagament, jo us explico una mica el procés administratiu que segueix i que, per tant, a partir d'aquí ens hem de fer tots una idea. Com he comentat, telemàticament ara estan entrant en el període del 3 al 16 de novembre totes les vostres peticions. A partir d'aquí, nosaltres què és el que fem? Rebem les peticions, s'admeten aquestes, si hi ha alguna manca d'informació, es valoren i, per tant, es publica la resolució provisional i es notifica. Aquesta té un període per al·legacions, es tramiten aquestes al·legacions si fos i, per tant, arribem al 31 de desembre, ben justos perquè és la nostra data límit, a la resolució definitiva i notificació. A partir d'aquí, com que ja no es poden fer al·legacions i aquestes estan resoltes, començaria la tramitació d'ordenació de pagaments.
Gràcies. Nova pregunta. Aquesta en relació als esports d'equip. Diu, entenent que la competició és complexa, seria possible fer pressió perquè deixin entrenar amb grups bombolla, seguint les mesures de seguretat? Diu, només la part de poder seguir entrenar permetria mantenir quotes, pagament d'entrenadors? Sí, estem totalment d'acord al màxim. Vull dir, de fet, vam intentar buscar les fórmules perquè sabem, a més, que hi ha un dèficit d'instal·lacions i, per tant, això se'ns fa més difícil. No? És la quadratura del círcul, perquè amb un dèficit d'instal·lacions, que és el que volíem aquest mandat, sinó que és passat tot el que ha passat, posar fil a l'agulla, s'hi suma aquests percentatges i aquestes ràtios d'ús dels espais. Per tant, ho fan tot molt més complicat i la idea era estirar el màxim possible i inclús els caps de setmana les hores per poder donar, satisfer als nostres esportistes. Això forma part de les demandes de les que demà bona part del sector farà que s'estigui demanant precisament de que s'ha demostrat que les escoles, les aules també, bombolla ha sigut un èxit i jo crec que nosaltres com a sector esportiu també ho podem aconseguir, ho hem demostrat, que quan ens hi posem podem fer complir i ser exemple per la resta. Esperem, perquè jo sóc optimista de mena i com us conec a la majoria i sé com treballeu, de que això vagi baixant i de que quan ens hi posem poder tornar a demostrar que nosaltres no som el problema, som part de la solució. Nova pregunta. S'ha plantejat el regidor fer alguna campanya adreçada a vèncer la disminució de practicants, sobretot a convèncer que les instal·lacions i les entitats són espais de pràctica segura? Doncs la veritat que sí, vam fer el vídeo que us hem posat, que la veritat no ha funcionat massa bé perquè es veia més lent, és un vídeo que tenia un punt molt emotiu, que ho vam fer en un moment molt complicat, vull dir, la gent que hi surt era un moment de confinament, vull dir que vam intentar que just quan se'ns donava l'ok disparar per tornar a fer que la gent hi confiés, igual que als esdeveniments esportius. Sí, tornarem. A més, tornarem en petita escala, que és la manera d'arribar pares, mares, centres educatius i treballar amb els centres educatius i amb les direccions de cada una de les escoles per dir, ei, les extraescolars esportives són segures, confieu, compteu-hi, ho farem amb els pares i mares per dir, escolteu, porteu els crios i les cries a fer esport perquè us assegurem que estaran bé, com van estar aquest estiu, i ho farem a gran escala també, amb el màxim que puguem, d'avisar a tothom de que fer esport és fer salut i que tornem, val? O sigui que sí, tenim pensada fer la petita, la mitjana i la gran escala comunicativa. Pensant en futur, malgrat costa, esteu pensant en algun projecte transformador on ens puguem emparar tots per obtenir recursos europeus del Next Generation per buscar una xarxa esportiva més competitiva, òptima i viable? Doncs sí, no m'he volgut estendre, l'altre dia ho parlàvem, però no m'he volgut estendre en aquest aspecte més concret, no? Però que per això parlo d'ecosistema i no parlo de sector només, i és el que formen part empreses, startups, majoritàriament gent jove, amb moltes idees també, i evidentment nosaltres hem vist que hi ha coses que ens ha portat el Covid, que abans ja s'hi treballaven, ara ens ha portat el Covid i que venen per quedar-se. L'Ajuntament va tenir, i això és un èxit, jo crec que per part de tothom, i per això també estem aquí, perquè això a la Governar va estar lligat a la primera tinència d'alcaldia, el que estem fent avui, però no és casualitat, es va aconseguir que es considerés l'àmbit esportiu com un dels sectors estratègics de recuperació econòmica de la ciutat. Per tant, no era només, que és el que moltes vegades explicava, que no era només què poden fer per nosaltres, sinó també què podem fer nosaltres per la ciutat, com podem fer i generar riquesa, llocs de treball de qualitat, qualificats per la ciutat. Per tant, un dels eixos, òbviament, transversals era el hub tecnològic lligat a l'àmbit esportiu, que va molt, molt, molt lligat també a la digitalització i tot això, que, evidentment, passa per les ajudes de la Unió Europea.
I si em parleu d'un gran projecte, doncs evidentment tinc en ment no només reconvertir l'estadi olímpic com a seu de coses que han de passar a nivell econòmic lligat a l'esport, sinó recuperar el Palau d'Esports per fer esport, però també per altres coses. I per això la resposta és sí. Ja ho explicarem en un altre moment que vulgueu, si voleu, amb el sector que està més interessat, doncs amb més profunditat, però ho estem treballant de valent. Què passarà aquest curs amb les beques sol·licitades per a les famílies amb esportistes de 6 a 17 anys? No es pagarà la part proporcional als períodes d'activitat no realitzada, com va passar el curs passat? Si de cas això ho explico. Com he comentat, nosaltres, com tot, hem après tots plegats una miqueta quines són les circumstàncies i què és el que ens podia passar. I que ja queda recollit a les bases i en el seu moment a la convocatòria de quina manera, sí, els marges que hi havia, no només dels 15 dies que podien tindre el confinament qualsevol aspecte, perquè teníem tots molt clar que hi havia el confinament aquell de, per si de cas, de tornar a casa en un moment donat si un dels membres del grup estigués contagiat i això ho recollíem, com al mateix temps d'un possible reducció o confinament d'un mes. Aquest aspecte està totalment regulat, val? I al mateix temps també obre la possibilitat de que si aquest fos de més llarga durada, el que tindria que presentar les entitats és una proposta alternativa, que de normal, en aquests moments, moltes de les entitats s'han reinventat i ho estan fent i entrenadors des de casa seva estan via Zoom i via qualsevol plataforma portant els entrenaments o al carrer, que també està succeint, i per tant, només que se'ns traslladi el pla corresponent, seguirà tot igual. La Generalitat també ha anunciat la setmana passada una ajuda de 20 milions d'euros. Què en sap l'Ajuntament de Barcelona? Doncs sembla cachondeo, però abans ho deia allò del Twitter, ens vam enterar pel Twitter, vull dir que, home, encantats de la vida i esperem que de la promesa es passi a la materialització, perquè ens aniria una ajuda com aquesta realment aniria bé, tot i que, clar, 20 milions d'euros per tot el sector esportiu de Catalunya, doncs igual toquem ben poc, no? Però, vamos, tota ajuda és, a dia d'avui, tota ajuda és, evidentment, benvinguda, no. El següent, en tot cas, espero que se'ns demani, doncs, com a Ajuntament de Barcelona i, per tant, capital del país, doncs que se'ns demani també el parer de com podem i com poden ajudar i que, evidentment, que la ciutat de Barcelona es tingui en compte en quant a número d'esportistes, tant d'escolars com de fitxes federatives, com d'entitats, perquè crec que representem el 70% de fitxes i d'esport escolar de Catalunya. Per tant, benvingut sigui, ens vam enterar com ens vam enterar i ara falta que es passin a l'acció i, si pot ser, amb 20 més. Següent pregunta. Aquesta és un pèl llarg. No he dit més perquè no tinc més informació, que consti. Vull dir, sé el que sabeu vosaltres, sé el titular, no sé res més. Ni en què ni com es materialitza, per això no dic res més. D'acord. Comentava que aquesta pregunta és un pèl llarga. A veure, als grups de treball del Pla Estratègic de l'Esport de la ciutat es va parlar de la possibilitat que l'Ajuntament es personés per rebre patrocinis privats massius que poguessin després fluir cap a les entitats més petites. Aquí ens costa molt trobar sponsors, comenta. Donat el context de màxima pressió sobre les arques de l'administració, potser és moment de tornar a considerar aquesta proposta i intentar trobar fons per tothom, més enllà de la financiació pública? Home, seria, la veritat que no sé què va preguntar, però seria ideal i òptim per tothom, perquè, evidentment, l'Ajuntament ara sabeu que tampoc, vull dir, les demandes d'ajudes per part de tots els sectors de l'Ajuntament és intensa i extensa, les dues coses, perquè sabeu que hem deixat d'ingressar moltes taxes i impostos locals i que s'està intentant ajudar a tothom i, per tant, no tenim un pressupost infinit. Així que aquelles empreses que tenen ganes d'ajudar al sector són benvingudes i jo em posaré al costat de qualsevol club de la ciutat picant a la porta d'on sigui. Sé que són moments també molt complicats, per tant, soc molt sincer, no hem treballat a dia d'avui aquesta línia,
per una senzilla raó. I és que són també moments molt complicats per la petita i mitjana empresa, que era possiblement la que tenim tots més a base en els barris de la ciutat i en els clubs de barri de la ciutat, per donar un cop de mà. A dia d'avui seran també unes complicacions considerables i, per tant, imagino que és més fàcil que intentem, doncs, dins el que és la capacitat de l'Ajuntament, buscar els recursos necessaris per fer la salvaguarda que parlàvem al principi. Ara, evidentment, estic al costat per picar qualsevol empresa de la ciutat a la porta per intentar donar un cop de mà al sector, només faltaria. Comenten, s'han tancat els centres esportius, els gimnasos, les activitats dels clubs i les extraescolars i veiem als carrers, les places, els parcs i les platges plenes de gent fent esport i sense mantenir mesures sanitàries. I tenim la sensació que l'Ajuntament no intervé, mentre nosaltres estem obligats a estar aturats. No s'hi pot fer res al respecte? Doncs mira, ara precisament, abans estava comentant amb una persona de l'àmbit de l'esport, doncs que amb ella l'havien aturat, no? Dic, hòstia, també és casualitat que t'aturessin a tu que estava fent precisament entrenament amb esportistes d'elit. Sí, nosaltres li diem, realment, creiem que és una pràctica, a més, no només que va en contra del propi sector, sinó que és certament perillosa pels que es deixen embaucar, no? És com el top manta de l'esport, no? Això ho vam traslladar tal qual a la tinència d'alcaldia de seguretat, de que posessin fil a l'agulla i de que tots som conscients, tenim places i parcs amb pseudomonitors, no? A les platges també nosaltres pseudomonitors que, aprofitant-se d'aquest tancament, doncs estan fent un benefici particular i posant de vegades en risc la salut de la pròpia gent que de bona fe s'hi apunten a través de les noves tecnologies a fer aquest tipus d'activitat. Per tant, si està demanat i està sol·licitat i s'ha de treballar, i estic d'acord, molt més en profunditat i s'ha de perseguir amb molt més i més ara. Ahínco, no sé com dir-ho en català, tota aquesta pràctica que genera un sector en negre per l'economia de la ciutat, per tant, no beneficiosa i que, a més, posa en perill els practicants. Totalment d'acord. I farem tot el possible. Ja us dic que, evidentment, s'ha de treballar molt més del que s'està fent a dia d'avui. Podríeu saber quantes entitats i clubs esportius hi ha a la ciutat de Barcelona i de quants esportistes estem parlant? Doncs d'esportistes, per fer una xifra així rodona, em corregirà Susana, crec que som uns 75.000 esportistes amb fitxes que estem en clubs o bé practicant activitat escolar que hem d'anar sumant, bueno, depèn de les edats, però bueno, és una xifra que si suméssim a banda tot el que és els abonats dels centres esportius municipals, crec que seríem, després del transport municipal, del metro i de l'autobús, doncs l'àmbit amb més abonats. I de clubs tenim la xifra que van demanar les subvencions, no? Que s'apropen a 300 i un cens que és molt més elevat, però és un cens que poc real, no? Perquè crec que hi ha entitats que ja han deixat de desaparèixer, però ens movem de clubs i d'entitats vives, per tant, de sector existent i viu, d'unes 350 entitats i clubs a la ciutat de Barcelona. Jo, si de cas, podríem afegir una mica més. Tenim més de 95.000 federats a la ciutat de Barcelona, perquè els números van més conduïts per edats, com ha dit el regidor, per tant, i més de 40.000 escolars. Això sí, fa un gruix important i si a més li afegim no només a l'esport de competició, sinó que li afegim la pràctica esportiva, doncs és un gruix molt més gran del que ens podem imaginar i que s'ha demostrat i que es demostra cada dia al carrer en aquests moments. Perquè us feu una idea, nosaltres quan parlem d'entitats vives tenim dues maneres de saber-ho. Una és, evidentment, tot el que són les subvencions que se'n demanen i la pròpia activitat, i una altra que és, i molts de vosaltres sou entitats homologades, aquelles que heu sol·licitat la homologació per poder fer precisament la pràctica esportiva becada a les famílies. Per tant, ens movem això. I el que diu la Susana, si anem sumant per edats, doncs el muntant és d'un 100 i molt,
per entendre, 150, i si sumem els abonats ens aproparíem a 200.000 més d'aquesta xifra. Per tant, uns 350.000 persones que si fem la comparativa amb el transport públic, doncs estem quasi en paral·lel. O sigui, per tant, per això quan jo dic que hem de reclamar la importància del sector, em vinc a referir que som un sector ampli i representatiu del que és la societat barcelonesa. Següent pregunta. Agraint per endavant l'augment de les beques dels esportistes petits i la subvenció extraordinària, comenten que els clubs tenim molts problemes en la tresoreria i seria necessari que es paguessin el més aviat possible. Si el 25% de les beques es paguen al setembre del 2021, no serà una ajuda real per a aquesta temporada. La pregunta és, teniu previst fer algun canvi? No, bueno, era el context de la Susana, estem d'acord, clar, per això estem intentant anar tan ràpid, que abans parlava de la velocitat, perquè som conscients de que la tresoreria de les entitats està com està, som superconscients, per això la tarifa zero del setembre per guanyar una mica de temps i la subvenció extraordinària és que no es pot anar més ràpid, vull dir, perquè s'ha de seguir tota una sèrie de tramitacions que ens porten aquí. Penseu que precisament per garantir la transparència, per garantir tots els controls de qualitat, s'ha de seguir tota una sèrie de processos. Tot això, si sumem que l'administració, per tant, tots aquells treballadors i treballadores que són els competents per elaborar tot el que són les condicions, les clàusules, tot això, també han patit el confinament, doncs realment ens ha sigut impossible anar molt més ràpid del que estem. Fixeu-vos quantes administracions a dia d'avui han posat diners sobre la taula. Ja no dic ajuntament, sinó administracions, i veuré que són ben poques precisament perquè les que puguin tenir voluntat es troben amb una sèrie de... Dèiem, quan al confinament dèiem que buscàvem les ajudes dues coses. Una, la quantia de diners, i dos, l'agilització dels processos per fer-les efectives quan abans. Val? Aquesta és la realitat. Susana, jo no sé si tens alguna informació més del que jo pugui conèixer. No, jo crec que aquí potser hi ha una... El setembre-octubre és la liquidació segurament de l'anterior curs, perquè en aquesta convocatòria d'ajuts, jo crec que està parlant d'ajuts a les famílies, el 75% es pagarà precisament entre desembre i gener. El 75%. I la resta sí que ens quedarà per l'any vinent i després recordem sempre la justificació oportuna, que és tot el procés de declaració. Val? Sí, disculpeu, em pensava que parlàvem de subvencions en les ajuts a les famílies, disculpeu, que com sabeu, a més, aquest any hem fet una cosa, abans ho explicava la gerenta, que no s'havia fet abans, que és una quantia viva, per tant, intentar arribar al màxim, per no dir a la totalitat de les sol·licituds, que també crec que és important recordar-ho. Des del Club Barcelona demanen com podem demanar que ens deixin entrenar amb l'equip Iberdrola nacional. La Federació Catalana no ens ho permet perquè, tot i estar classificades per la quarta edició, no hem de participar a la fase d'ascensos. Som l'únic equip de Barcelona que no podem entrenar. Jo crec, David, si vols contesto jo, crec que aquesta particularitat que no la regulem nosaltres, possiblement seria, si no és per via federativa, directament a la Secretaria General de l'Esport, perquè difícilment nosaltres aquí tenim competència. De totes maneres, escolteu, públics i privats, evidentment, que vull dir, em dirigeixo a tothom, si teniu algun problema, ens ho feu saber i també us donem un cop de mà, només faltaria, vull dir, perquè finalment, quan parlem de la salvaguarda de tot l'ecosistema, vull dir, també forma part l'acompanyament de les nostres entitats. Vull dir que som els vostres ambaixadors i, per tant, som col·laboradors vostres i estem aquí per ajudar-vos. No només a nivell econòmic, que està molt bé a nivell econòmic. L'oficina de l'esport que vam transformar durant el confinament era precisament per estar a la vostra disposició i ara som tots els que estem a la vostra disposició i picar les portes. Abans parlàvem de les petites i mitjanes empreses, ara amb la resta d'administracions. Escolta'm, autonòmica, estatal, europea, la que sigui. Per tant, en privat t'ho dic per fer-ho més àgil, ens ho dieu i ho treballem plegats i plegades. Una persona comenta, he passat per davant de 2 centres Yoga One avui, tots 2 oberts i plens. És per algun motiu en particular?
Doncs no, està absolutament prohibit i, per tant, denunciable i amb la possibilitat de que es personi Guàrdia Urbana i posi una sanció important amb els directors de l'equipament. A dia d'avui, l'esport, per desgràcia, està sota clau. I el que fan entitats molt concretes, i he de dir que és una absoluta minoria, no beneficia precisament a la imatge de tot el sector, tant els gimnasos privats com els públics, com els clubs i com les entitats. No poden estar, i menys, com diu, vull dir que denunciable i criticable. Ens demanen també, existeix la possibilitat que l'administració pugui negociar amb Hisenda i Seguretat Social moratòries als pagaments obligatoris de les entitats? Doncs la possibilitat, evidentment, existeix perquè totes les possibilitats estan obertes. Vull dir, és una de les coses que també a molts dels col·lectius amb els que hem anat treballant els he dit, escolteu, les portes obertes, després, evidentment, no tot pot ser un sí, perquè vull dir, hi ha coses que s'escapen del marc legal, del marc pressupostari o de les nostres pròpies competències i fem el seguiment. Ara, poder elevar la proposta no hi ha absolutament cap tipus de problema. Així que demano que per poder-ho treballar de forma més seriosa doncs que ens feu arribar també els deures per entendre'ns a través del mail i poder contactar també amb vosaltres i poder treballar-ho més. Una altra pregunta. Les entitats homologades per l'Ajuntament de Barcelona per oferir activitat esportiva extraescolar en edat escolar que no tinguin la seu social a la ciutat de Barcelona, podem optar a aquesta ajuda econòmica extraordinària? Susana, si vols torno a repetir. Sí, no. És un requisit que tingui la seu social a Barcelona. A les bases així ens ho determina. 3 milions d'euros a repartir entre 1.000 possibles entitats sol·licitants són 3.000 euros per entitat. És conscient l'IBE que aquesta quantitat per a moltes entitats significarà una ajuda molt poc significativa? Soc molt conscient, per això reclamo que no siguem l'única administració en ajudar a les entitats esportives. Si s'hi sumen altres administracions, doncs llavors ja serà molt més la quantia per ajudar a tot l'ecosistema. O sigui que benvingudes totes les ajudes. Som els únics en fer una cosa així i evidentment, tant de bo poguessin no dir 3, sinó 30. Però la realitat és la que és i intentem no només fer aquests 3 milions de subvenció extraordinària, sinó el que hem comentat, els ajuts de la família que no es vegin evidentment perjudicades, i intentant fer els reequilibris que abans es parlava amb les instal·lacions i amb tota la nostra xarxa de centres esportius municipals, d'intentar que la subvenció ordinària arribi quan abans, de fer tot això, perquè realment quan parlem de la salvaguarda és la suma de tot això i d'allò que no és tangible a nivell econòmic però que sí que és un intangible i per tant beneficia el sector, com l'aposta decidida per fer esdeveniments esportius que posin de manifest que Barcelona fem les coses possibles i fem que l'esport sigui possible. Per tant, jo crec que la suma de tot això, evidentment, tant de bo poguéssim arribar a molt més, sabem de la situació, ens fem càrrec, però obrim la porta a no ser els únics. Si us sembla, queden algunes preguntes més particulars. Recordem el correu que us hem posat pel xat, que us podeu adreçar les vostres consultes a esports@bcn.cat, i podríem tancar aquí una mica el torn de preguntes i no sé si la Susana i el David, amb tot el que s'ha comentat, voldríeu concloure d'alguna manera la sessió d'avui? Doncs, no, jo encantat. Crec que hem contestat al màxim. Veig aquí la Irene Hortalà del Club Gimnàstic Barcelona, per exemple, que tot això que abans ens preguntava, doncs ens anirem posant en contacte perquè són situacions molt particulars i que requereixen també, per tant, d'una resposta molt particular i molt concreta. Però la resposta que sí que vull donar a tothom és que compteu-hi amb nosaltres. Nosaltres compteu amb vosaltres. És allò de fem equip tots plegats i totes plegades, si no serà molt difícil en sortir-nos. I com a sector jo crec que som i representem, jo crec que el millor o una de les millors coses de la ciutat, perquè vam ajudar que aquesta ciutat
la coneix tothom, vam ser els millors ambaixadors en uns Jocs Olímpics i jo crec que ara ens toca, no?, la feina precisament d'aguantar i de preparar-nos. Per tant, a la vostra disposició, més enllà dels 3 milions d'extraordinaris, més enllà de la tarifa zero, més enllà dels reequilibris, més enllà de les indemnitzacions, més enllà de totes les ajudes que puguem donar, la idea és seguir fent aquestes coses que estem fent a dia d'avui, que vam fer també durant el confinament, que hem fet des del confinament, que vam fer al juliol, que estem fent avui i que tornarem a fer, i que sapeu que estem al vostre costat demà també i sempre. I jo amb això a la seva disposició. I agrair, evidentment, la paciència, el carinyo i la feina que feu tots i totes dia a dia amb els nostres joves de la ciutat perquè contribueu tots a que la nostra societat també sigui millor. Doncs amb aquestes paraules del regidor, moltes gràcies. Disculpa, vull que ara ho he vist i no m'he referit amb ells i és un sector que és molt important i de vegades ens oblidem injustament, i ara ho estic llegint. I l'esport també és absolutament necessari i ara més que mai per tot el que és, em refereixo a l'esport inclusiu, amb aquelles persones que tenen una dificultat afegida a la que tenim nosaltres més enllà de la pandèmia. I és aquest col·lectiu de persones amb diversitat funcional també amb el que de vegades, i em disculpareu perquè no m'he referit de forma expressa, també volem i hem d'estar al seu costat. Per tant, ara ho estava veient i demanar disculpes perquè no m'he referit de forma específica, però que evidentment sé i conec que per vosaltres l'esport no és només activitat física, no és només salut, sinó també és una font inagotable, no?, de millores en la vostra qualitat de vida. Per tant, també em vull referir expressament, i amb això acabo, a tot l'esport inclusiu. Moltes gràcies, regidor. Doncs ens acomiadem amb la sessió d'avui. Us recordem, però, que a partir de demà tindreu el vídeo d'aquest seminari pujat. Us hem compartit l'adreça pel xat i així ens podreu recuperar la sessió si hi ha alguna cosa que no ha quedat prou clara. De totes maneres, també us podreu adreçar al correu electrònic esports@bcn.cat per totes aquelles preguntes que puguin haver quedat sense respondre més particulars. I res, gràcies a tots per assistir avui i moltes gràcies al regidor i a la Susana. Gràcies a tu, Sira, que tampoc t'heu agraït el cop de mà. Gràcies.